Bé, com que ara parlàveu de literatura, hem triat per il·lustrar aquesta part amb aquest joc que veieu ara, que és el joc més literari de tota la col·lecció de Joc Verbal. El joc es diu Esbebograma i és un homenatge a Italo Svevo, que Italo Svevo, ja sabeu que no es deia Italo Svevo, sinó es deia Ettore Schmidt, això que hi ha aquí. I aquest senyor patia per aquella pobra i al mig de tanta lletra, enemiga. Doncs bé, aquest joc, l'Esbebograma, és un joc que es tracta de descobrir una paraula que formada per una pila de consonants i una sola vocal. Per exemple, aquesta. Us en poso una altra, demostra, aquesta no entra en curs. Què hi podem llegir? Sempre totes aquestes consonants i una sola vocal. Freix, està bé? Recordeu les mans, després, perquè aquest té més d'una solució. Fresc, què més? Forks. Fracs, si aneu molt ben adequats. Forks. Rafeques. Rafeques, això ja té més d'una vocal. Rafeques, tres. Una sola. No, forks. Exactament aquestes consonants i una vocal més. Només una, eh? Només una. Però premiarem totes les paraules que sigueu capaços de fer en català correcte. Frecs. Sí, frecs. És correcte, frecs també. Fins i tot, encara que una mica poder, frics. Frics! Això ja... Aquí ja hauríem de demanar els supertacanyones, diguem. Frics, clar, etimològicament ve de l'anglès amb E-A-K. Frics. Ja ho dic, és una mica truculent. Sí, és truculent, però s'agraeix, eh? Una orgia de turbulència també té lloc. En tot cas, aquest és... Frick no està al diccionari. I no l'admetríem. Ell té un diccionari, a part de tenir-me a mi, té un diccionari a la mà, eh? Que és el seu... És de fiar? iPhone. No fa trampes? No com jo. L'iPhone no fa mai trampes. Però de vegades no té cobertura, jo en tinc sempre, eh, tio? Va, fiques. Ets millor, tu. Gràcies. Som-hi. No em portaries mai a la butxaca. Va. Ara vam ser-hi. Mans, recordeu, no ho digueu! El primer és aquest, senyor, a veure, Carla, què diu? Tronc, és correcte, posa-li una. Al seu costat. Trenc, també n'hi poses una. Trenc d'alba, que és una cosa molt poètica. Portem del nou tren, que passa, eh? Allà al darrere. Cantar? Cantar té dues vocals, ja. És la mateixa, no? Sí, no val, ha de ser una de sola, eh? Nice try, que diuen més res. Perdó? Carn, li faltaria una T. Aquí. Tronc, ja ha estat dit. Ja ha estat dit. De moment tenim tronc i tenim trenc. Alguna idea més? Allà al darrere. Term. Term, faltaria la C. Hi ha grans adjectius com a trenc. Trenc, ja ha estat dit. Tronc i trenc. A trenc d'alba. Repeteixo. Ja està? Trunc no existeix, però en quedava un... Oh, quina llàstima que era... Trinc. Sí. Molt bé. Trinc. El soroll. El soroll. El soroll. Salt-nic. Seria un vial. Molt bé. Passem a la següent, doncs. Tenim un altre? Un tranc. Tenir traça. Tenir tranc? Vol dir tenir traça. Carai. Jo prefereixo els elements que els tracs. Va. Va, una altra fase. Una altra. Aquí. Corps, els ocells. Aquest senyor ja en té un altre. Què poses? I a la dreta? Brusc. Has estat brusc aquí, però has estat bé. Sí. Aquest senyor li poses allà? Aquest senyor li dones? Un moment, sense mà no us dono. Sense mà no us dono. A veure, aquí, el senyor del bigoti. El senyor del bigoti, Pep, segur. Brucs. Està bé, són les plantes i per tant aquí una altra. Molt bé, ara tenim allà al darrere, a l'esquerra. No, a l'esquerra, el senyor. Bresc. Bresc, és correcte. Aquell senyor torna a aixecar la mà que et donaran. Molt bé, i ara aquí la senyora. Ja ha estat dit, els corps. Brocs. Allà, no estem per brocs, però aquest senyor ja li pots posar un punt també. Un moment, el senyor del bigoti en torna a trobar un altre. Brics de què? De tetrabrics?
No, no, sí, sí, sempre s'aprenen coses. Una Brick Barker, Dieck, sisplau, ajuda el senyor Dieck. Brick, és correcte, és una barca? Molt bé, un aplaudiment per al senyor. Sí, és una massa cartó, segons el diccionari, no? Que poder ser estrenament. Molt bé. Tenim una última aquí al davant. Ha estat dit ja, estem per rocs. Molt bé. Quedava alguna? Ja ha estat dit també el rocs. Ha estat dit. Molt bé. Aquest ha donat molt de joc. Anem al tercer. CNRC. Allà, el senyor de les ulleres, darrere. Gran. Cranc, d'aquest que va enrere. És correcte? Alguna mà més? Aquí a mà esquerra, la noia del jersei fúcsia. M'he equivocat, té moltes lletres, però està molt sincer per part d'ell. Alguna... Llàstima de la Q, eh? La Q és el que ens ha fallat, però bé, anàvem bastant bé. Algú més vol equivocar-se? Equivocar-se és molt bo per parlar llengües. És molt interessant. S'ha de ser imprudent. No? Alguna més que no hi ha cap més. No n'hi ha cap més, només hi ha el cram! Carai, que ets punyatero, eh? Va, va, un altre. RLBL. Allà la senyora Molleres. Brull! És correcte, brull. I a la dreta el senyor. Brull, un broll d'aigua, de brullar, és correcte. Torni a aixecar la mà, si no, no li donarà el punt, eh? Que aquí anem molt de pressa. Ara tenim aquí darrere... Sí? Prell. Prell. Això t'ho has inventat, no? És un cognom. És un cognom, home. No, no, busquem... Trampa per a caçar ocells. Sense... Un Prell! Trampa per a caçar ocells. Vaja, quin cognom també si algú es diu Prell, eh? Coneixes algun Prell? Allà al darrere. Brill. Brill. De brillar, jo brillo. De brillar. A Mallorca. Això no seria brillo, allò que diem? Net, brillo. No, no. No, no. Pot ser una vocal, brill és bo. Brill és correcte. Algú més? Traieu algun altre i al·lucinaré, eh? Llor. Llor? Què vindria a significar? Alguna cosa. Jo crec que llor. Llor? Jo crec que no, eh? És poètic. Jo crec que algun poeta, en algun mal moment, ho deu haver posat en un vers, però... Podria amb el corp d'abans, però no tenia. I que tinc un corp llor. Traieu-ho. No, no, no. La imaginació, el poder, però no tant. No tant. Queda algun d'aquests? Ja, un moment, una última. Gràcies, però hi ha dues vocals. Estem a favor dels llibres, però amb dues vocals no. Moltes gràcies. Hem acabat aquesta ronda. L'últim? L'últim. Sí? Tremp! Bé, la capital del Pallars, però també tenir... Torna a aixecar la mà, que si no, no et donen punt. Tenir Tremp, gent amb trempera. Aquí la senyora? Tromp! Prompt, no. Perquè de prompt serien dues P's. Una davant i l'altra darrere. Davant de la teva gent. No? No? Algú més?